el botó. Hi havia una vegada un botó que es deia Òscar. L'Òscar vivia avorrit, cosit a un abric molt lleig que mai no sortia de casa. Un bon dia va decidir anar-se lluny a rodolar per trobar nous amics. Orgullós de la seva bonica figura rodona, va arribar xiulant a la plaça del poble. Va rodolar entre les cases i va enfilar-se pels teulats vermells. Que puc jugar amb vosaltres? Va preguntar-los amablement. Però que no veus que tu ets rodó? Li van respondre els teulats. Tots nosaltres som triangles. És prou clar que tu no fas gaire joc amb nosaltres. Vaja, quina llàstima! Va dir l'Òscar i va seguir tot sol el seu camí. L'Òscar se'n va anar, rodola que rodolaràs, seguint els cotxes per la llarga carretera. Fins que va arribar a la gran ciutat. De ben bé, segur aquí trobaré molts amics. Va dir feliç. Tot rodolant pels carrers, va trobar dues portes. Que puc jugar? Va preguntar tímidament. De cap manera. Li respon una porta. No veus que nosaltres som rectangles i tu ets un cercle? No em sembla just! Va dir ell trist i sense esma per seguir rodolant. L'Òscar es va posar a descansar, bufava un vent molt fort. I el fort vent va fer volar l'Òscar fins al cel blau. Llavors, ell va veure entre els núvols uns rombes molt simpàtics amb llargues cues que jugaven amb el vent. Estels! Va cridar amb alegria i es va deixar endur pel vent cap a ells. Què us fa res si jugar amb vosaltres? Va preguntar-los a l'Òscar amb una veu discreta. Ho sentim, senyor Botó, però aquí tots som més aviat quadrats. I vostè és ben rodó. No fem pas joc. Van dir ells, allunyant-se amb el vent. Això és terrible! Va cridar ell plorant. I va deixar anar tantes llàgrimes que es va fer més lleuger i se'n va anar amunt com un globus, fins al fosc espai, on només són clars els raigs de la llum de la lluna. Bona nit. Va dir-li la lluna. Tu sí que ets rodona! Va dir l'Òscar eixugant-se les llàgrimes. És clar que sí! Va respondre a ella. I la terra on vius també és rodona. I també el sol, els estels, i els planetes, i les cireres, i les taronges són rodones. I els ulls són rodons. I les boques dels nens quan canten són rodones. I ben rodona és una abraçada amistosa. Però et veig trist. Va afegir. Si no trobes amics és perquè els busques amb els ulls. Fes servir el cor i veuràs millor. I així ho va fer. A la nit següent, l'Òscar va tornar a la terra, disposat a seguir rodolant pels camins, però ara el seu món era molt més ple de llum que mai, i tan aviat com va baixar del cel, va trobar un lloc important a la jaqueta d'un mag de circ. A dins del barret del mag Va fer un munt de bons amics. tots ells simpàtics I divertits. i molts no eren pas rodons. El conillet blanc va resultar ser el millor amic de l'Òscar. Van viatjar junts per tot el món i van viure grans aventures. I l'Òscar mai més no es va deixar allotjar per la seva aparença, convençut que fent servir el cor
Els amics no tenen forma, sinó sentiments. Conte contat, aquest conte s'ha acabat.